I abans d'acabar, anant ràpidament fins a Ciutadella, perquè una part del moll del Port Antic s'ha enfonsat. Vanessa Ortí, bon dia. De nou, què ha passat? Molt bon dia. Minuts després de la una del migdia, una part d'aquest moll del Port Antic de Ciutadella, la zona empedrada de l'àrea del restaurant Bribón, s'ha enfonsat, ha cedit i, presumptament, per les pluges fortes dels darrers dies, ha fet que tota aquesta pedra se n'anés per avall i quedés d'aquesta manera. Veieu que està tort tot aquest moll i ara mateix el Servei de Ports de les Illes Balears està actuant, està acordonant tota la zona perquè ningú hi accedeixi, perquè encara hi ha perill de que tot aquest passeig es continuï enfonsant. Els vaixells que estaven amarrats s'han hagut de retirar. De fet, és un moll concessió del Club Marítim, del Club Nàutic, volem dir, de Ciutadella. I, de fet, hi havia unes obres previstes que comencessin el dia 9 de gener per part del Servei de Ports de les Illes Balears, però no hi han arribat a temps. Aquestes obres s'haurien d'haver començat abans, pel que es pot veure, perquè el resultat de les pluges ha estat aquest.